El darrer estudi realitzat per l'Observatori Nacional de les Telecomunicacions i la Societat de la Informació, la ONSI, mostra que un gran nombre d'usuaris no realitza transaccions de comerç electrònic per la por a que l'enganyin, és a dir, la manca de confiança. En aquest vídeo el que anem a veure és com transmetre confiança a través del nostre lloc web per aconseguir que les visites que arribin realitzin les transaccions online. Els factors que influeixen en la transmissió de confiança són els següents. Un bon disseny. Un lloc web amb un disseny pobre ofereix una imatge pobra de l'establiment i provoca la desconfiança a nivell de seguretat del lloc. Cal, doncs, que mostrem un disseny professional. Les dades de contacte. A totes les pàgines del nostre lloc cal que es mostrin les dades de contacte de l'establiment. El fet d'existir físicament i demostrar-ho ajuda a transmetre confiança. Un bon qui som. Un gran nombre d'usuaris mira aquesta pàgina abans de realitzar la transacció. És important que mostrem bones imatges del nostre establiment i també de les persones que hi treballen. Això reafirma l'existència del nostre negoci i transmet una bona imatge. Formulari de compra a totes les pàgines i amb una bona usabilitat. La recerca en conversió de llocs web mostra que si el formulari de compra o de reserva és present a totes les pàgines, la gent realitza més reserves. Mostrar el certificat de seguretat del pagament. Des de la pàgina d'inici cal que indiquem els sistemes de pagament que es poden fer servir al nostre lloc web i el logo del certificador de seguretat, encara que aquest servei l'ofereixi el nostre banc. De fet, si mostrem el logo del nostre banc, encara transmetem més confiança. Els logos d'afiliació. De la mateixa manera, si som membres d'alguna associació o de la Cambra de Comerç, és important que mostrem els logos d'aquestes entitats. Des del punt de vista del client, el fet que siguem membres d'aquestes entitats li transmet confiança, ja que per un costat vol dir que existim i que som una empresa que ha estat admesa en elles. I per l'altre, sap que si té algun problema amb nosaltres, podrà recórrer a les entitats per arbitrar. Si tens en compte aquests 6 factors, veuràs com la transmissió de confiança a través del teu lloc web millora i a l'acte millorarà també la conversió del mateix. Ens anem parlant. Moltes gràcies. No oblidis veure els nostres altres vídeos. Adeu!